para la sida, si no et quedaràs sense vida. No siguis malo i utilitza el condó. Moluscum contagioso. La teva filla té sífilis, no et farà gens de gràcia, per això l'has de portar a la farmàcia. Els mètodes anticonceptius són molt atractius. Hi ha tota mena. Per tu, nena, no vagi del tabalot al menjar-te el pebrot. Posa't el condó, i si no t'agrada, menja't una cama. La deixes ratllada, ella acaba abandonada. Intenta fer una moscada, per malparit! Яблочный пирог – это фруктовый торт, приготовленный из теста, покрытого яблоками. Существует много вариантов, и яблоко можно нарезать или компостить. Яблоки можно размещать непосредственно на верхней части теста или на основе крема. L'educació sexual és molt important. Oi, i tant! Digues no als prejudicis, si no, seràs un suplici. Si t'agrada la verdura, ves amb cura, perquè el pebrot del morot pot ser perillosot. Posa't el condó, i si no t'agrada, menja't una cama. La deixes ratllada, ella acaba abandonada. Intenta fer una moscada, per malparit! I tu, Unai, utilitzes el condó? Jo ni follo! Da igual, tío, tranquilo, bro. I tu? Jo no! A mí no, si soy un pobre honesto, pero me he comprado condones porque me he gastado todo en drogas. Así que no. Biu, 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 biu.